Doncs Toni, degut a la pluja d'aquest dia, hem decidit que molt millor que anar fins a la Fira del Llibre, venir fins a la llibreria Mitja Mosca per poder veure els llibres amb més deteniment amb les seves propietàries. I ens trobem aquí amb la Laia. Bon dia. Hola, bon dia. Explica'ns, Laia, primer de tot, aquest és el vostre primer Sant Jordi com a llibreria. Esteu una mica nervioses per com anirà aquests 3 dies? Doncs sí, ben bé no és el nostre primer Sant Jordi, havíem treballat en llibreries, però clar, és el nostre primer com a la nostra llibreria i el primer a Badalona i sempre hi ha més nervis, sí. Esteu molt nervioses per veure com anirà aquesta primera venda a la plaça de Pompeu Fabra. Creieu que tindreu moltes més vendes? Home, esperem que sí. Vull dir, sempre Sant Jordi és un gran dia i esperem que així sigui aquí a Badalona. Sí. Bueno, doncs ens posem al lío. Hem vingut a preguntar per una recomanació. Molt Què bé. Ens recomanes per aquest Sant Jordi? Doncs mira, us recomano aquesta novel·la, que és l'última del Premi Nobel, de l'Orhan Pamuk. És una novel·la històrica, està ambientada a principis de segle, a una illa imaginària que es diu Minger, que forma part de l'Imperi Otomà, i es desencadena un brot de pesta. Llavors, a partir d'aquí, hi ha personatges que van a la illa per impedir doncs, que es propagui aquest brot de pesta, i coneixem aquests personatges, guerres de poder, i la fi d'un imperi que ja està acabant. I el que és curiós és que el Pamuk ho va escriure abans de la pandèmia i tot i escriure abans de la pandèmia veiem que hi ha moltes coses que podem reconèixer i que són molt actuals. Doncs Laia, perfecte, ens anem amb la Carla que també ens farà alguna recomanació. Molt bé. Doncs Carla, volíem saber quin llibre podria ser un dels més venuts aquest Sant Jordi. A veure si ens mullem. Ens mullarem una miqueta. A veure, nosaltres apostem per el d'en Toni Cruanyes. Per què? Bé, la veritat és que el tenim cada dia, no?, a casa nostra pràcticament, i és un autor doncs, molt mediàtic i aquests llibres sempre per Sant Jordi funcionen molt bé. I un dels que podria ser els més venuts però d'autors badalonins, crec que també hi hauria un per aquí. Sí, nosaltres també tenim la nostra aposta, no?, d'aquí, que seria la Sílvia Soler, tant l'últim, bueno, el penúltim que va treure nosaltres després com el darrer que ha tret, el de l'Alegria de viure, que bueno, ja el coneixem, els de Badalona, em sembla. Una de les novetats també d'aquest Sant Jordi són les signatures de llibres que podrem tenir durant avui i també demà. Tenim alguns autors que portarà la llibreria Mitja Mosca? Sí, estem molt contentes. Portarem autors infantils, com per exemple el Jaume Copons i la Liliana Fortuny, el Fenosa també. I per exemple també avui la tarda hi haurà la Letícia Senjo i la Pilar Codony i en Gabriel Marat demà, que també és un autor badaloní. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs Toni, ja ho heu vist, podeu venir aquests dies aquí a la llibreria Mitja Mosca a buscar el vostre llibre per Sant Jordi o també podeu anar a la plaça Pompeu Fabra on us estaran esperant des d'avui fins dissabte.